La vida d'en Quim En Quim es fa una dutxa ràpida, com sempre va tard a l'escola. Al marxar es deixa l'aixeta oberta. A l'hora del pati, en Quim s'acaba l'esmorzar i deixa les deixalles al terra. A la tarda, en Quim passeja el seu gos i no recull els seus excrements. Després, per anar al supermercat, utilitza una bossa de plàstic. Tap al vespre, a les notícies s'informa de la importància de reciclar el món, i en Quim es posa a pensar. Què pots millorar tu en el teu dia a dia? Recicla, reutilitza, redueix, reacciona.